Si busquem al diccionari la paraula art, veiem que té més d'una excepció. Per exemple, l'art pot ser la destresa, l'habilitat, la capacitat de fer una cosa. L'art també pot ser l'expressió d'un imaginari, utilitzant recursos lingüístics, visuals, sonors o plàstics. Avui plantejarem a la gent preguntes sobre l'art. Som-hi! Quina funció té l'art? Té la funció de, distreure, també culturitzar-te i reivindicar, no? Reivindicar coses. Penso que té una funció molt important perquè és com és l'expressió de la persona. Teràpia, desconnectar, sortir, disfrutar del que veus o del que toques o del que... Teràpia pura. A mi, per exemple, l'art m'omple el cor. Em dona... és com amor. És amor, sí. Sí, podria dir això. Sí, així que és com et dona una altra visió de l'amor. Jo entenc que tot, qualsevol tipus d'art l'has fet per expressar alguna cosa, algun sentiment, el que sigui. Teràpia és pel que ho està veient des de fora i intenta trobar què és el que tu has volgut expressar, per exemple. Jo crec que és un tipus de desfogar-se també i expressar les coses de diferents formes. Sí, bé, jo diria expressar les teves emocions i com ho sents en cada moment. Jo crec que ens ajuda a evadir-nos de la realitat i a transportar-nos a un altre món.